Quan vaig sortir de la clínica vaig dormir a l'estació d'autobusos. No sabia on anar i, tot i que tenia diners per llogar una habitació, em vaig quedar allà asseguda, amb el meu fill, plorant. Pensava, on puc anar? No tinc enlloc ni ningú en qui confiar, a qui explicar el que tinc a dins, perquè ningú em compadirà. Em vaig quedar allà asseguda, com l'altra gent, com si hagués d'agafar un autobús, a la nit. I al matí em vaig disposar a buscar habitació en algun barri on no em conegués ningú. I anava al matí i tornava al vespre, a dormir a l'estació. M'estava allà asseguda. No hi havia maneres d'agafar el son. No menjava res. Una dona em va veure i em va preguntar: «Per què plores, filla?» Li vaig explicar. Em va parlar d'una dona que ajudava les noies i tal. Me n'hi vaig anar i la vaig buscar. Em va dir que li donés al meu fill, que em donaria diners, o bé que podia treballar a casa seva. Li vaig dir que no el donava. Me'n vaig tornar a l'estació, on em vaig quedar una setmana. No dormia mai, sempre plorava, donava voltes i plorava, tenia la por al cos, però no per mi, sinó pel nen. Jo ho tinc fotut. Ara tinc allotjament, però fa 2 mesos que no pago. Ja no tinc el que tenia, és així. Ja no vull sortir. La gent veurà una dona sense marit, tindran una mala imatge de mi. No sé què fer. Rezo. Dic adéu. Tu has volgut que acabés així? Molt bé. Però fes alguna cosa per a aquesta criatura. Ell no ha fet cap mal.